Això és l'illa del fred, fill. Era la llar dels teus avis i dels seus avis abans. Però allà fora, més enllà de la fi del món, hi ha la llar dels dracs. I jo crec que el teu destí és que un dia trobis aquest món ocult. Hi ha una flota amb prou gàbies per tots els nostres dracs. És un enemic diferent, aquest. Hem de trobar el món ocult. Destruiré tot allò que estimes. No quedarà cap drac. Què, la vols? Agafa-la! I ara com baixo d'aquí, jo? I doncs, què penses fer ara? Has portat un cadell a una batalla? No he trobat cangur! Ei, menut, espera'm! L'as d'entegat no és l'únic. És una altra fúria nocturna. L'has d'entegat! No! No ets res sense el teu drac. I aturar-lo depèn de nosaltres! Només tenim una oportunitat! Poseu-vos l'armadura! Ni una paraula.